creem el post de Google, podem anar des de Google Maps directament. Google Maps. Quan entro a Google Maps, a l'esquerra, tinc un menú i en català es diu els meus llocs. Va? Faig un clic aquí als meus llocs i em surt una pestanya, bueno, quatre pestanyes, i on posa mapes és on puc jo crear un mapa. Clico aquí mapes, normalment ho tindreu un buit, vosaltres això en tindreu algun, i a baix de tot crea un mapa. És com crear un document, val? El que passa que té la base de Google Maps, val? I el personalitzes. Vosaltres heu vist mai algun mapa d'aquests de l'IKEA, o sigui, un mapa que es veu totes les seus d'IKEA amb la icona d'IKEA? Doncs això està fet amb Google Maps, val? I està molt bé quan, per exemple, una empresa té moltes seus, val? Ho fan així, doncs creen un mapa d'aquest i van incorporant les icones a totes les seus i surten al mapa. Nosaltres farem, en el projecte ens demanen fer un mapa de la ruta del Sister. És aquesta, val? Llavors el que hem de tenir davant és el que posa proposta 2. Nosaltres hem de fer la ruta del Sister, aquesta d'aquí. I dins de la ruta del Sister hi ha tres rutes. Ruta 1, Vallbona de les Monges. Ruta 2, Monestir de Santes Creus. Val? I ruta 3, aquest és Monestir de Poblet, val? És aquest tros d'aquí. I això us el poseu a davant, perquè així anirem afegint els pobles. El primer que hem de fer és posar-li títol, val? Faig un clic aquí i aquí escric la ruta del Sister. I aquí li podríem posar una descripció, val? Aquí seria les tres rutes a visitar. Rutes a visitar. Una altra manera de crear-ho és com un document del Google Drive. Val? Faig un clic aquí a nou, més, i Google My Maps. Val? És més directe, el que hem fet abans és més lent. Val? Quan en el nostre mapa fem un clic aquí dalt i posem el títol, la ruta del Sister, i si voleu posar una mica de descripció, les tres rutes a visitar. Quan tenim el títol posat, el següent pas és afegir capes. Va? Les capes que afegirem seran les rutes. Va? Jo, en aquesta que ja surt per defecte, sempre en surt una capa per defecte, faig un clic aquí, li poso ruta 1 i en aquest cas seria Urgell, va? Perquè està a la comarca de l'Urgell. Desa. Va? Creo una altra capa per aquí dalt, afegeix una capa, li dic en aquesta ruta 2 i la següent ruta està a l'Alt Camp. I creo una tercera capa que es dirà ruta 3 i aquesta està a la Conca de Barberà. El següent pas és seleccionar la capa. Quasi bé ni es veu, però si jo faig un clic aquí, veieu que això es torna blau? Vol dir que estem treballant en aquesta capa. Per tant, si ara vull afegir els municipis de l'Urgell, no estaré aquí ni estaré aquí. Estaré aquí. Val? Superimportant, perquè de vegades estem aquí dins en Udem, perquè això és molt finet, quasi bé no es veu, i començo a escriure els municipis de l'Urgell a l'Alt Camp. Per tant, faig un clic aquí i ara el que faré serà buscar els punts d'interès pel típic cercador de Google Maps. Val? Llavors, què buscarem primer? Monestir de Santa Maria de Vallbona de les Monges. Fem aquí Monestir de Santa Maria de Vallbona. Quasi ho hem d'escriure tot, eh? Val, ja ho tenim. No cal ni que acabem. Monestir Cistercenc de Santa Maria de Vallbona. Faig un clic aquí i ja em va directament el Google Maps en el mapa, eh? Ja ha anat directament en aquest lloc. El que és interessant és posar que el mapa base sigui satèl·lit, perquè així es veu molt millor, d'acord? I ara ja tenim aquest punt del mapa i només hem de fer un clic aquí, afegeix el mapa. Faig un clic aquí
I veieu que m'ha aparegut aquí a l'esquerra? Ja el tenim afegit. És anar afegint tots els llocs de, que posen aquí. Els municipis de la ruta, Agramunt, Guimarà, Llorac, Maldà, Tàrrega. De la mateixa manera, ho cerco aquí, poso Agramunt, clico aquí, sí, sempre s'ha de clicar el punt verd i afegeix el mapa. I hem de comprovar-ho perquè ens surt aquí a l'esquerra. Bueno, quan fas un clic al punt verd és quan et dona opció d'afegir el mapa, si no, no. Ara fem, per exemple, faig el Guimarà, que ja surt, no cal escriure-ho tot, Guimarà. Faig un clic al punt verd, em surt la targeta i aquí afegeix el mapa. I em van sortint aquí a l'esquerra, si no em surten aquí a l'esquerra vol dir que no els he afegit. Llorac, faig l'últim i ho feu vosaltres. Llorac, clico aquí, clico al punt verd i afegeix el mapa. D'acord? Si ens equivoquem, si escrivim malament, això, ho eliminem per aquí, per l'escombraria, si hi ha algun que ens hem equivocat, eliminem per aquí i en podem afegir un altre. Si ja el tenim aquí a la llista, fem un clic aquí, i quan ens apareix l'etiqueta aquesta, la targeta, sempre ens apareix una escombraria, si algun ens haguem equivocat, si no, no, anem afegint i ja està. Va, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Aquí, em poso en la targeta del monestir de Santa Maria de Vallbona, i aquí li puc dir estil. Això és tot molt petitó, però aquí ens surt el color, jo puc triar el color, jo puc triar icones, per exemple, de llocs. Això seria un monestir, no sé, una creu potser estaria bé, però tampoc cal mirar tan prim, li dic d'acord, fins i tot li puc posar una icona personalitzada, que llavors us l'explicaré. Llavors jo, veieu que aquí ja m'ha sortit la icona que tinc aquí, li puc canviar el color, el que sigui. Llavors, important, edita, amb aquest llapis d'aquí, edita, jo aquí he d'escriure una mica d'informació. Per tant, he d'anar a internet i buscar Monestir de Vallbona de les Monges, ho cerco aquí a internet, i poso una mica d'informació, però una mica vol dir una mica mica, si ho trobem en català millor, aquí. Per exemple, trobo això, se m'obre la pàgina del monestir i puc posar fins i tot l'enllaç, i una mica de text, aquí, no sé si trobem alguna cosa aquí, per exemple això, només amb això ja en tindria prou, copio això, me'n vaig aquí i ho enganxo, i em copia el text que he trobat per internet i si vull, a més li puc posar la pàgina web, copio la pàgina web, me'n vaig aquí, poso intro, l'ha dit un altre cop, aquí, i enganxa. Ja tenim una mica d'informació, el títol, i ja està, i li dic desa. També important posar una imatge. Jo faig un clic aquí. Clar, l'ideal seria penjar una imatge nostra, perquè si anem a Google Imatges són imatges d'algú altre, i és allò dels drets d'autor, i podem tenir problemes, però com que és una cosa que quedarà entre nosaltres, no passa res. Si féssim un Google Maps de la nostra empresa, que haguéssim de publicar a internet i que la gent hi pogués accedir a tot això, sí que hauríem de vigilar amb les imatges, però en aquest cas no. Llavors, dins d'aquestes opcions de seleccionar imatge, hi ha una que posa cerca d'imatges amb el Google. Jo torno a posar això, monestir de Santa Maria si em surt així, si n'hi ha prou, sí, ja és aquest. Faig un clic aquí, a la que més m'agradi, selecciona i
m'apareix la imatge. Deso, i ara cada cop que jo cliqui aquí, em surt la imatge, la descripció i l'enllaç. Es tracta de posar informació en els punts d'interès, però evidentment no posarem informació a cada municipi, perquè no acabaríem. Per tant, només en aquest cas el posem en aquest monestir. Fem això i ja està, en aquest punt. Com a curiositat, us explico això d'inserir icones personalitzades, que és molt xulo. Un cop tenim, o sigui, quan jo tinc tota aquesta sèrie, li puc dir que sigui estil uniforme, vol dir que totes seran iguals. Val? Sí. I aquí, per exemple, jo aquí hi ha més icones, hi ha una opció que diu icona personalitzada. Val? Imagineu que es tracta del McDonald's o de l'IKEA. Bé, posem IKEA. És igual, com ho faria l'IKEA. Jo busco la imatge, espera, posaré icona IKEA, imatges, i me'n descarrego una, qualsevol, per exemple aquesta. Aquesta me la descarrego des de la imatge, la guardo a l'escriptori ara, escriptori, desktop. I aquí li dic IKEA, perquè es vegi. Llavors jo me'n vaig al meu mapa, penja és selecciona un fitxer, el que m'he descarregat ara, me'n vaig a l'escriptori i està aquí, IKEA. I d'acord. I ara, si fem un zoom, veieu que totes, clar, no és IKEA, és només per fer la prova, però això està molt bé perquè les empreses que tenen diferents seus, això va una mica lent, internet. Ara ens apareix aquesta marca, en lloc de posar una marca qualsevol. Si tinguéssim un logo de l'empresa, doncs és fantàstic, perquè crees el teu mapa superpersonalitzat. Si, ara evidentment que no ho vull, això ho suprimeixo, li dic que posi aquesta, per exemple, de color groc, i ja està. Ara ja l'he canviat, d'acord? Això era només per curiositat. Continuem. Dins també de la mateixa capa, això que us deia, estàvem parlant d'estil uniforme, és que totes són iguals. Seqüència de números, que potser és el que ens aniria millor pel que estem fent. Si jo faig un zoom, vaig veient els municipis que he anat marcant i els punts d'interès que he anat marcant, i a més els puc moure. Mossegar això amunt o avall, i ara aquest ja no és l'1, és el 4. O sigui, tota aquesta seqüència d'aquí, de municipis, els puc anar movent fent un clic a sobre i arrossegant cap amunt o cap avall. D'acord? I així canviant d'ordre. Llavors, a part de la seqüència de números, també tinc estils individuals. Que és el que hem fet abans. Seria, aquest seria una creu, aquest seria una rodona blava, aquí li puc posar, jo què sé, de color groc, per exemple, si fos un lloc d'un punt de bicicleta, doncs li posaria això, podria ser estils individuals. I l'última opció, estils per columna de dades, que això ja és molt rizar el rizo, això ja és molt, superpersonalitzat. Cada capa, si ens posem aquí els tres puntets, té una taula de dades que podem augmentar. Ara nosaltres només tenim el nom i la descripció. Podríem escriure aquí directament i a més afegir columnes. Insereix una columna després. Si jo insereixo una columna, per exemple, tipus de lloc, tipus de lloc, també de tipus text, tipus de lloc, de tipus text, pot ser número, data i hora, el que sigui, text, afegeix, se m'afegeix una columna i si jo aquí escric que això és un lloc o monestir o lloc de culte, seria lloc de culte, culte. En aquí, quan jo faig un clic aquí al monestir, descripció i tipus de lloc, veieu? O sigui, totes les columnes, jo podria aquí omplir d'informació tanta com vulgui. Es tracta d'anar afegint aquí a la taula de dades, anar afegint columnes, insereix una columna abans o després, i anar afegint informació.
El que passa que això és molt difícil de llegir i arriba un punt que la gent ja no llegeix tant, eh? Però que imagina lo gran que pot ser crear un mapa personalitzat, eh? Val? Tema, el que ara remenareu és això. Jo crec que per la nostra feina el que és millor és seqüència de números, eh? Perquè tenim ordenades les poblacions, sense etiquetes. Jo ho deixo sempre sense etiquetes perquè si posem etiquetes, el nom, o sigui, posa el nom, veieu que ha aparegut aquí Monestir Cistercenc, ja ho posa sota, o sigui, estem com trepitjant la informació que hi ha sota. Per tant, normalment, ho traiem i ja està, de seqüència de números, però això sense etiquetes ja està. Ara quan tenim tots els municipis que hi ha enllaçats, aquí també posaré seqüència de números, que ho veurem millor, d'acord? Quan ja tenim tots els municipis col·locats, el que farem serà la carretera, la ruta, val? Per crear una ruta és aquesta icona d'aquí, tan petita, que diu dibuixa una línia, val? És molt petit, està sota del cercador. Aquest seria afegeix un marcador. Ah, això no us he explicat. Un marcador és marcar un punt sense cercar, val? Ara nosaltres hem cercat els municipis, però per exemple, jo vull marcar l'aparcament d'un municipi. Doncs clar, evidentment que no el trobarem pel Google Maps, o sigui, faré zoom en el municipi i buscaré on aparcar amb un clic, eh? Jo, per exemple, aquí, si m'acosto, jo què sé, a Maldà, vaig fent zoom, val? Jo podria afegir un marcador i dir, mira, doncs aquí podem aparcar, doncs aquí creo un marcador, val? O sigui, no és automàtic, és manual, d'acord? I jo li posaria aparcament de Maldà, ja està, val? I ja té un punt de geolocalització i es podria enviar els companys perquè vinguessin a aparcar aquí, d'acord? Però no és el cas. Llavors, el que dèiem, en aquesta icona d'aquí dibuixo una línia, val? Hi ha diverses opcions, masses, eh? Afegeix una línia o una forma, val? Una línia és per dir, doncs jo vull marcar el camí punt a punt de com arribar a l'aparcament des del centre de Maldà. Clar, nosaltres això no ens interessa per res, val? Es pot fer, però no ens interessa. Llavors, quan fas doble clic a l'últim punt, et crea una línia. Et crea un recorregut, et diu la distància, si jo dic des de 180 metres, et diu tot, val? Però no és el cas, no és el nostre cas. Val? Llavors, jo l'esborro per aquí. Nosaltres el que hem de fer és una ruta en cotxe. Val? Quan jo clico això, immediatament m'apareix aquí sota una capa nova que diu amb cotxe. I el que he de fer és agafar el zoom, una mica lent, és fer clic, veieu que m'apareix una creu al cursor, faig clic en aquesta població, ara en el punt aquest que havíem marcat, a veure, aquí n'hi ha un altre, val? Va, i veieu que ja m'ha marcat la ruta amb cotxe, ell m'ha marcat la carretera, d'acord? M'ha aparegut aquí sota les dues poblacions que jo he marcat i ara el que faré és afegir destinacions, o sigui, anar fent clic en els punts que tenia aquí marcats, eh? El 3, llavors aquí afegeix una destinació, marco el 8, val? I ell ja busca la carretera per arribar, d'acord? Aquí vaig tirant avall, afegeix una destinació, marco el 6, afegeix una destinació el 9, val? I em sembla que no m'he deixat cap punt. El 1, el 5, està aquí. Sí, valent perquè internet... Sí, perquè internet... I marques en el següent punt i hem creat la carretera i a la llista i et posa la població. No, tu has d'anar afegint, o sigui, tu em crees dos, tu em marques dos, jo he marcat l'A i el B, val? I a partir d'aquí, en aquesta capa que posa indicacions Maldà fins a Greumont, aquí afegeix una destinació, he d'anar clicant, afegeix una destinació i fent clic a la destinació, val? Mira, ara per exemple aquesta l'esborro, esborro totes aquestes, val? Aquí tinc a Greumont, li dic, aquí no surt a Greumont a la llista, dic, afegeix una destinació, marco a Greumont i ell em marca la carretera, d'acord? Em falta aquesta a l'1, afegeix una destinació i clico a l'1.
i em crea la carretera. Si jo no volgués que passés per aquí, arrossego aquest punt cap aquí i em fa que vagi i torni per la mateixa carretera. Va? El que és molt xulo d'això és que a més et diu, quan tens les indicacions, va? Ja és una capa que es diu indicacions, ja no és la capa de ruta, és la capa nova. Aquí a la dreta li dius indicacions detallades i et diu que amb cotxe són 97 km i tardes 1 hora i 47. És que a més et diu el que tardaràs i la distància. Està superbé. D'acord? Val. Aquí us explico, per exemple, només una coseta. Podríem afegir una capa nova, val? Per crear, per exemple, aparcaments. Val? I aquí li puc dir aparcaments. I ens deixa, el Google Maps ens deixa, com us he dit abans de marcar en un punt, de buscar un lloc així que es pugui aparcar. Mira, aquí les piscines. Val? Puc marcar una zona amb un quadrat com a aparcament. Però va molt lent això. He de posar piscines per aquí? Bueno, és igual. Bueno, m'invento un aparcament, perquè ara si no tardaria molt. Aquí mateix. O sigui, jo puc marcar una zona, jo agafo aquesta opció d'aquí, afegeixo una línia o una forma, faig un clic aquí, i li puc dir que tot això d'aquí sigui un aparcament. Val? Val? Em diu polígons. Val? O sigui, a part de marcar rutes, que he marcat una línia abans punt a punt, li puc dir una zona tancada, que em diu un polígon. I aquí posaria aparcament 1, per exemple. Qui diu això, diu pista poliesportiva, pavelló de bàsquet, jo què sé, sala de festes, el que vulgueu, aparcament d'ESA. I aquí li canvio el color, li canvio el transparència, si puc posar transparència, si el vull fer fosca o vull fer més clara, d'acord? Així seria més clara i així seria més fosca, i fins i tot l'amplada de la vora. D'acord? Quan és transparent, aquí em marca la vora, d'acord? Quan tanco, em queda aquesta zona marcada. I jo, en el meu mapa, a part de tenir la ruta aquí, bueno, valent això, avui, veig, ja, a part de la ruta, veig també la zona d'aparcament. D'acord? Marcar zones. No ho farem, això, només ho explico com a detall. Val? Per una cosa que no us he explicat, és que també hi ha els botons de fes i refés, val? Com quan editem un document, això, si ens equivoquem fem un clic aquí desfés i ja està, d'acord? I per acabar, val? El que us explico és el de compartir. Clar, jo tinc aquest mapa és meu i com els documents de Google, si jo no ho comparteixo no pot veure ningú, val? Llavors, tenim dues opcions, val? Aquí on surt comparteix és la mateixa icona que sempre fem servir per compartir. Fem un clic aquí i tenim tres opcions. Ara, de moment, és privat. Si jo faig un clic aquí, tothom que tingui aquest enllaç pot visualitzar. Això és el que heu de marcar vosaltres perquè jo el pugui veure. ¿Vale? Perquè aquest mapa el penjarem també en l'enllaç del projecte. ¿Vale? El que no marcaria jo és aquest, permet que altres persones cerquin i trobin aquest mapa a internet, perquè és un mapa que estem fent com de prova, d'acord? Si tinguéssiu un mapa personalitzat que sí que voleu que es publiqui, ho marcaria, d'acord? I el que no vull és que es vegi la meva foto i el meu nom, doncs clico aquí i ja està. I aquest és l'enllaç d'aquest mapa. Vosaltres faríeu un clic aquí, d'acord? Aniríeu al projecte i enllaçaríeu aquest enllaç. D'acord? I ja estàs, així de simple. Llavors, l'altra opció, l'altra cosa, es pot inserir en un lloc web. Val? Si nosaltres fem un clic aquí als tres puntets, li diem insereix el meu lloc i ens crea, us en recordeu això del codi HTML que ho fèiem servir quan fèiem el blogger? Doncs aquest mapa el podries inserir en el teu lloc web, que això també és superinteressant. Que no caldrà, però jo us ho explico. O sigui, vosaltres el que haureu de compartir és el mapa perquè jo el pugui veure, però no heu d'inserir lloc web, només us ho explico perquè ho sapigueu. Aquí que no us he explicat, bueno, per suprimir capes és aquí els tres punts, que això no us ho havia explicat, val? I també si una capa no la volem veure, l'ocultem per aquí pel tic,
Si faig un clic aquí em desapareix tota la carretera. Ara no es veu. Si faig un clic aquí sí que es veu. Vale? Marco i desmarco el que vull veure, les capes. D'acord?